t'estimes, que és pobre de lliurat, la família el respires aquesta terra, t'ha atorgat el sofriment i els combats. Aquesta terra t'ha donat la vida i la dignifiques, a que és pobre t'ha oferit, la història l'aprofundeixes, aquesta terra t'ha donat els amics i els bars. I aquell país et nega el pa i els mots i encara hi si t'alçaràs i combateràs. Aquesta pàtria t'ha entregat les ombres i els exilis i els il·luminers. I aquests dos salts t'han engendrat la consciència i els escoltes. Aquest país t'ha portat el passat, el present i els caminers. Aquesta terra t'ha vist créixer sense llibertat i sols Déu sap com l'estimes. Aquell país et prohibí la dignitat i els gors de la paraula i malgrat tot no calles. Aquest poble t'ha atorgat la vida, els silencis i la sang. I aquesta ha estat la teua autoritat, missatge dels secrets i obsessió de realitat. Consciència poble terra, paraules i unes mans amb què has parlat i has escrit, i has treballat, i has viscut, i has viscut.